Divendres, Catarroja es va inundar de moments emocionants i festius, aunant tradicions arrelades al poble. El 9 d'octubre sempre ve acompanyat a Catarroja del lliurament de distincions a persones que amb la seva aportació han contribuït a millorar la societat local. Persones que gràcies al seu impuls han fet destacar el nom del poble de manera notable. Des del 2015 que vam instaurar aquests premis, el que volem és reconèixer a entitats i persones que posen en valor el nostre poble. I jo crec que en aquest cas han sigut tres guardons molt merescuts i la veritat és que com a alcalde me feia moltíssima il·lusió otorgar-los en el 9 d'octubre, que a més és el dia dels valencians i les valencianes. I en aquest cas crec que en un espai també únic, en este saló antic de plenaris restaurat, i crec que és un dia important per a la corporació i per al poble. El primer dels premiats ha sigut el veí de Catarroja, David Jorge, pel seu desinteressat treball de documentació que ha fet possible que el concurs internacional de la Llipebre obtinguera la declaració de festa d'interès turístic autonòmic. La veritat és que estic molt content perquè, primer, que no m'ho esperava. Va ser el dilluns passat, fa 4 o 5 dies, quan durant el concurs professional de Llipebre l'alcalde em va dir «Pots vindre un momentet?» i em va donar la notícia i em vaig quedar totalment en xoc perquè no m'ho esperava. I a més, clar, va ser en el ple concurs de Llipebre, del qual jo he segur reconegut per aquesta llavor de la declaració de l'interès turístic a aquest concurs. Per tant, la veritat és que molt emocionat i supercontent i també motivat per nous projectes. Pepa Garzón i Manolo Chilet són reconeguts per la seva dilatada trajectòria de tota una vida impulsant les tradicions valencianes i el cant d'estil. Les donem les gràcies de tot cor perquè a voltes no és el valor de diners el que et fa sentir-te bé. Estos detalls també són molt grans. Finalment, el col·lectiu local de Càritas Diocesana rep l'aplaudiment dels assistents pel seu treball incansable per les famílies més necessitades del municipi. Són quatre parròquies i tots els dies estem atenent la gent i repartint menjar que arrepleguem de quatre cònsuls. Tots els dies tenim un centenar de famílies en la porta esperant que nosaltres repartim. Després està l'atenció primària, que és alquilers de pisos, recibos de llum, àvia, menjar d'escolatges pels xiquets i desàucios. Tot això està realitzant-ho Càritas a nivell de poble. Entonces, tingueu en compte una cosa, que en esta situació que estem, cada vegada tenim més problemes. La gent que mitjanament antes podia menjar, ara no pot menjar perquè no arriba, el sueldo no li arriba. Després de la celebració dels Premis 9 d'octubre de Catarroja va tindre lloc la nit estellers, ajornada al mes de setembre passat, i després de 2 anys sense celebrar-se per la pandèmia, la ciutadania va tornar a reunir-se al carrer per a sopar en bona companyia dels poemes del poeta del poble, Vicent Andrés Estellers. Enguany, per fi, recuperem la nit estellers després de la pandèmia. Sí que és cert que l'any passat la vam recuperar una miqueta, però sense el sopar a la fresca, i això la veritat és que és el que menys ens agrada. Hi ha moltíssima gent en la cua, consisteix, com cada any, és la 7a edició, en un sopar de cabasset. La gent porta el seu sopar i l'Ajuntament posa la beguda i la picada enmig de taula i una miqueta de dolcet al final, i mentre van poder pujar a recitar versos de Vicent Andrés Estellers de manera lliure. Així que cadascú pot pujar i fer el micro seu i recitar els versos del poeta del poble. I després d'això tindrem un concert enguany de Tomàs de los Santos. La veritat és que és un dia que si t'encantes no puges a recitar, i és una sort perquè veig gent d'altres pobles de la comarca, sempre tenim algun fixe d'Albal, algun fixe de Massanassa, i la gent sempre puja a recitar, i crec que és una de les festes estellers més multitudinàries de la comarca i m'atreviria a dir quasi que del país. L'acte va posar el tancament d'or a una nit on el sentiment del poble i la cultura valenciana van ser els protagonistes. Es un